És un dels 14 nous senyals que ha posat l'Ajuntament de Palma al carrer de Manacor per tal de reduir la sinistralitat. Aquests bàculs fan una llum intermitent perquè els vehicles puguin veure amb més anticipació la distància d'un pas de vianants, disminuir la velocitat i que el nombre d'accidents també es redueixi. Però per a alguns veïns aquesta mesura no és suficient. A més, segons expliquen, els vespres dels cotxes dupliquen la velocitat permesa, que en aquest tram és de 40 km per hora. O sea, a estas horas más o menos sí se respeta porque los niños salen del cole, pero cuando llega la noche deberían poner un radar en vez de esto. Sí, total, sí. Nunca se paran. Nunca se paran, ha habido varios atropellos incluso. Control policial para estas cosas hay muy poco. Normalmente por regla general se suelen parar, pero bueno, sí, parece que sí. Esperemos a ver, el paso del tiempo lo dirá. En esta calle poca cosa funciona, pero todo lo que pongan, pues bueno, será. Yo he visto un par de atropellos por aquí. Es un poco complicado, pero aún así con esto, aún así se los pasan mucho.